El 3.2 fa referència a la proposta de l'alcaldia relativa a l'aprovació i liquidació de la indemnització de danys i perjuís derivats de la resolució del programa d'actuació integrada del sector Molinou. Ciudadanos vol dir alguna cosa? Sí, jo vull que figure en l'acte d'aquest debat la mateixa exposició de motius que han fet en el debat anterior. Zoe? Bueno, és que este tema continua en lo que hem debatit abans. Primer s'aprova la determinació dels danys, després la valoració i en el tercer punt el que s'aprova és la compensació del deute que tenim nosaltres en el deute que tenen ells. És així o no? Totalment, el debat jo crec que ja s'ha produït sobre aquests temes i des de luego el que sí que tinc que dir-li és que efectivament n'hi ha moltes maneres d'actuar. N'hi ha moltes maneres d'actuar. Les d'aquest grup de govern també queda constància d'elles en més d'una sentència judicial. En més d'una. I efectivament sí que n'hi ha maneres d'actuar. Claro. Mire, per les maneres d'actuar, este Ajuntament ha ocupat algun terreny o propietat d'algun particular i sense conveniar o expropiar o pensar, digue'm quin. Senyor alcalde, acaben de condenar-lo a aquest Ajuntament a refer uns camins que vostès havien fet i, per tant, sí que entraren en propietat privada. Miren vostès si són listos. A veure, la conselleria és la que fa unes obres. La conselleria. No l'Ajuntament de Benaguasil. Vostès estan acostumbrats a dir és que això és el que me pareix a mi i això és la veritat. La conselleria és la que aprova a sol·licitud d'aquest Ajuntament de Benaguasil que se facin en un parc una sèrie d'obres de remodelació del parc. És l'Ajuntament de Benaguasil el que fa aquestes obres? Li pregunte. Senyor alcalde, com sempre, vol tergiversar i portar al seu terreno i a la seva raó el que no és cert. Vostè acaba de dir que l'Ajuntament sol·licita a la conselleria. Ho acaba de dir? Claro. Vale. L'Ajuntament sol·licita a la conselleria que se faci alguna cosa en uns terrenos? De propis de l'Ajuntament. La conselleria s'equivoca. Bueno, pues crec que ha quedat constància de que no eren. Bueno, però l'Ajuntament ha sigut... És que vostès... Permíteme una ocasió. No vull que agarrar i que se fique nerviosa. Li he preguntat, l'Ajuntament ha fet algun tipus d'actuació en el que hagi ocupat alguns terrenos propietat d'algun particular? I jo li he preguntat això. I vostè m'ha contestat, l'Ajuntament ha sol·licitat una subvenció. Molt bé. L'Ajuntament ha ocupat alguna cosa? En aquesta actuació l'Ajuntament ha ocupat alguna cosa? Li ho torno a preguntar. Evident. Però ha sigut l'Ajuntament? No, li pregunte algo que és tan clar perquè vostè me conteste. És l'Ajuntament el que ha ocupat algo? Les obres ixes per qui foren fetes? Perquè si no me'n recorde mal, la conselleria agarra i contrata una empresa i se fica a actuar. Vostè té constància de que l'Ajuntament ha intervingut en aquestes actuacions? A veure, vostè torna a repetir, vostè té constància, és que no, contesta'm el que li he preguntat. L'Ajuntament, a través dels seus mitjans propis o d'alguna empresa contratada per a fer les obres que se feren allí en el parc, ha actuat d'alguna manera i ha ocupat alguna propietat que no correspon a que siga pública? És molt fàcil, sí o no? Senyor alcalde. No és fàcil per vostè. Anem a veure. El primer, ja li ho he dit moltíssimes vegades. Sí, però contestem a el que li he preguntat. Però és que jo no Vostè tinc per té què constància... contestar-li a no les té que seues contestar-me. Vale, no té que Vostè contestar-me. sap... No té que contestar-me. Vostè sap que l'Ajuntament, quan demana i sol·licita que li se faci alguna obra per algun altre
institució, siga estatal, siga comunitària, siga de la Diputació, evidentment, qui cedeix els terrenos per a que se facin aquestes actuacions és l'Ajuntament. És l'Ajuntament el que cedeix els terrenos que se suposa propis. Que se suposen propis. Entonces, me diu vostè que aquests terrenos eren propis perquè una sentència judicial també diu que no. A veure, és que vostè veu com se dona compte de que agarra, i vostè me diu a mi que jo mentís, però la que mentís és quasi sempre és vostè. A veure, nosaltres agarrem i donem un plano on hi ha prou metres que són públics i propietat de l'Ajuntament. Crec que són 40.000 metres quadrats que té l'Ajuntament. I li donem el plano a la conselleria. I diguem, així és el que a nosaltres ens agradaria que s'invertirà. I s'invertien en aquell entonces, ja fa això, algun any, 600.000 euros. Una quantitat prou important. Licita les obres la conselleria. I la conselleria és la que agarra i fa les obres. L'Ajuntament de Benaguasil no. I vostè ho sap. I n'hi ha un centenar de metres que se fica dins d'una propietat. Un centenar de metres o menys, no me'n recordo ara, però molt poquet respecte dels 40.000 metres que té l'Ajuntament de propietat ahí. I ho fa la conselleria. I ho fa la conselleria i resulta que vostè ve a dir que nosaltres som els que ocupem, fent una licitació a la conselleria. És com si ara vinguera la conselleria a fer un centre de salut nou, se fica en una parcel·la que és municipal, però agarren i entren en 25 o en 30 metres en la propietat colindant. I ho ha construït l'empresa adjudicatària. I s'ha ficat aquests 25 metres o aquests 30 metres en un terreno propietat d'una persona. I d'això també seria responsable l'Ajuntament de Benaguasil d'haver-se agarrat i ocupat aquests 25 metres. Doncs bé, vostè diu això a l'ocupació. Jo no me referís quan dia respecte del PSOE quan governava. És que el PSOE quan governava no anava a fer res. I ho ocupava. Anava a fer un carrer i ho ocupava. Dia en l'expedient davant de la institució que siga conselleria o diputació que tenia la plena disponibilitat dels terrenos quan no era de deberes i ho ocupava. Jo no estic parlant que vostè l'únic que me pot treure, imagínese remoto. Este Ajuntament és responsable de l'única ocupació que vostè agarra i pot dir de que n'hi ha una conselleria que agarra i que licita unes obres que ve l'empresa i pese que l'Ajuntament li diu estos són els 40.000 metres que són propietats municipals, dels 40.000 metres s'ocupen 100 metres del veí. Nosaltres entenem que si ho ha fet la conselleria governar en aquests moments per vostès, són la que tindria que agarrar i tindria que refer el que ha fet mal, però ara nosaltres som els responsables de tindre que agarrar i corregir aquesta situació no feta per nosaltres i vostè diu que això és una ocupació que han fet nosaltres. Mire vostè ha parlat antes de vergonya i ha parlat de responsabilitat a l'hora de parlar. Si és tot l'exemple que pot donar respecte d'una ocupació feta per aquest govern, va bé, va molt bé, va molt bé. Jo li vull treure a col·lació totes les ocupacions que se feren, carrer Plaça de Bous al final, si és que s'ocuparen els metres quadrats, carrer del Túria, plaça del Pilar, escoles del Luis Vives, en el carrer de Pedralba, si és que se feia davant del cementeri, al costat del cementeri. I vostès agarren i treuen com a referència a soles algo que damunt no ha actuat l'Ajuntament per a dir que nosaltres ocupem. Home, és com si vostè va comprar 1.000 tonellades de carbó i perquè jo vaig a repegar un parell de quilos diu és que resulta que tu eres un lladre. Entre 40 milions de tonellades i 2 quilos de carbó. I vostè vol ficar-me al mateix àmbit, per favor. I després d'una altra cosa, no és el mateix tema el 3.1, el 3.2 i el 3.3. Cada un s'aprova una cosa diferent. En cada un s'aprova una determinació diferent. Vostès estan dient, és que és el mateix. No, no és el mateix.
cada cosa és diferent. Jo el que trobo a faltar és que vostès sàpien agarrar i estar en cada un dels punts, però el que nosaltres estem fent ara és el d'aprovar la liquidació, proceder a aprovar i liquidar la indemnització, d'aprovar i de liquidar. La d'antes era la determinació dels danys. Aprovem les coses conforme siguen, no conforme a vostès li pareix. No és el mateix una cosa que l'altra, són totalment diferents. I si no tenen res més que dir d'aquest punt, passem a votar-lo. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?